Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. La campanya de rebaixes ja ha començat. Sant Andreu de la Barca ja té els rètols col·locats als separadors. Enguany s'espera que la despesa sigui d'una mitjana de 120 euros per persona a nivell estatal. Esperem que siguin aquestes la, la, i que siguin positives i que siguin aquestes, no, no baixin. Evidentment no ho sabrem fins a passat la temporada de rebaixes. Calculem que ja sobre el 15-20 de gener ja tindrem uns resultats. Rebaixes precedents d'una campanya de Nadal i Reis que ha sigut satisfactòria. Fins Nadal i Reis que s'han incrementat les ventes sobre un 2 o un 3%, que ja és el que teníem previst previst, però sempre s'ha de veure l'efecte i el resultat final. Ara creiem que la gent esperarà les rebaixes, amb, com a mínim, aquestes primeres setmanes. Important, a no ser que s'indiqui el contrari, les compres i pagaments, així com les condicions, han de ser les mateixes que durant l'any. Els establiments que et permetiran tornar-ho tot, fer les devolucions, no faran falta 15 dies, altres amb 15 dies, uns accepten devolucions i et retornen a l'import, altres no. Sempre que t'ho indiquin, és la normativa tal com està indicada. Si no està indicat, la normativa és que han de ser el mateix procediment que fet en tota la resta de l'any. A mida que es van instaurant els diferents dies durant l'any de promocions especials, aquestes campanyes puntuals també afecten a les rebaixes. Eh, ho veiem al client del carrer, ho veiem quan sortien les notícies, que veien aquells grans establiments que obrien les portes i unes corredisses per entrar, ara no hi són, que vol dir que la gent, però doncs clar, eh, tots els establiments, comerç local i comerç també tan gran, fan eh, preus, eh, promocions, descomptes, una setmana abans de Reis, 15 dies, comencem amb el Black Friday i sembla que no parem una campanya que finalitzarà aproximadament el 15 de febrer.